Proposta de Salomón per la pluja, pantalón i jaqueta Bonatti. És un pantaló i una jaqueta que ja existia la temporada passada, però que aquest any s'han fet alguns canvis i s'han millorat aspectes tan importants per la gent del trail running com el pes. Perquè us feu una idea, la jaqueta Bonatti l'any passat pesava 220 grams i aquest any pesa 180 grams, el pantaló Bonatti pesava 180 grams i aquest any pesa 20 grams menys, per tant 160 grams. Què explicar-vos o què és interessant d'aquestes peces? Heu de saber que són peces que estarien homologades, per tant són peces que les podeu utilitzar per les curses de muntanya. Quan us demanen una peça impermeable sempre ha de complir la normativa ISO i aquestes peces compleixen la normativa ISO d'impermeabilitat, que vol dir que tenen una impermeabilitat de 10.000 mil·límetres, que és el mínim requerit. Més detalls d'aquesta peça. És una peça que està feta amb un material que és una poliamida, això li donarà un punt de resistència molt interessant, que a més té un punt d'elàstic. Tant el pantaló com la jaqueta, quan ens la posem, tenen un fit molt bo, en especial la jaqueta, de manera que ens dona llibertat de moviments. Més detalls, la part frontal de la jaqueta ens munta una butxaca amb un reflectant que al mateix temps és el logo de la marca. Aquesta butxaca és una butxaca de transport. La idea bàsicament és que la podem plegar tota a dintre i que ens ocupi el mínim possible. A més, munten una cremallera sellada que porta un tibador perquè amb els guants puguem obrir i tancar molt i molt fàcilment. La sensació de que quan toques aquest material, a més, és que és molt soft. Ha canviat molt sensiblement el teixit exterior, donant-nos una sensació de més confort. Més coses importants, doncs per exemple, el pantaló. El pantaló munta una cremallera que ens arriba fins aquí, ja ho veieu. El pas de pantaló és molt baix i molts de vosaltres pensaríeu: hòstia, a l'hora de posar-me'l em costarà molt passar el peu. Doncs bueno, està fet de tal manera perquè quan vosaltres poseu el peu aquí dintre, gràcies a la seva elasticitat i a la mida del seu patró, passi molt fàcilment el peu. I a més, a la part interior hi munta una butxaca que també ens serveix, òbviament, per amagar-lo tot. És una butxaca feta amb material elàstic i tot ell ens pot quedar, doncs això, completament guardat aquí dintre, d'acord? Poca cosa més, probablement un dels equips de pluja més interessants del mercat. El pes global d'una cosa i l'altra són 300 i pico grams, el volum general que ocupa és molt baix, les garanties de nivell d'acabat, de termosellats, jo diria que són més que interessants i la relació qualitat-preu probablement de les millors que tenim, d'acord? Vinga, ens veiem i fins una altra. I, bueno, no us mulleu, Vinga, adeu.